Bueno, la nit del 5 d'octubre, per la nit del dissabte, jo estava a casa meva perquè he vist per aquí, vaig veure que hi havia una moguda molt gran dels Mossos d'Esquadra passant per mig de la Rambla del Raval, i dos dies després veig en un post de Cegal, del Joan Igual, que és el president de Cegal, que havia mort un membre de Cegal, un company del moviment LGTB. En aquells moments vaig començar a quadrar històries, no?, de que realment havia passat algú molt greu. Vaig començar a informar-me i vaig veure realment, doncs, que aquesta persona havia tingut una baralla, com hi ha moltíssimes en aquest barri, que es va cridar a la policia, i que la següent notícia que tenim és que l'ingressen a l'Hospital Clínic i mor 3 hores després. Hi ha coses realment escalofriants, com que familiars diuen que quan el van veure tenia la cara absolutament destrozada, el qual significa que les versions que estan donant als diaris, sobretot al País, són certes, i en aquest moment, doncs, es va fer un dispositiu, sobretot la gent del local, que és la gent del Raval, van fer una reunió amb la gent de Cegal, gent de moviments, gent d'associacions de veïns, i bé, la primera història va ser fer-li un homenatge en el mateix lloc on va morir, la segona un homenatge al costat de la seva botiga, el Gall Eixample, on van anar moltíssima gent, i la tercera ha estat aquesta manifestació massiva que volien que fos per l'amor d'ell, denunciar la mort d'ell a mans de la policia, però també el que va passar a la Bataguatiner, que va haver una redada el 28 de juny, que era el dia per l'alliberament LGTB, la detenció de l'entrant Cazorla i la repressió que fan als lateros i a les dones que treballen, a les treballadores sexuals. Estem a punt imminentment d'organitzar una acusació popular per poder estar dins del procés, i el que podem dir és que prou brutalitat, prou impunitat, i que totes les entitats, perdó, que són 47, farem l'impossible perquè aquest cas no quedi impune i que n'hi hagi les responsabilitats que calguin. Llavors, bueno, nosaltres com el col·lectiu gay de Barcelona, hem vingut a aquesta manifestació, sobretot, jo crec que, bueno, el context general és la violència policial que passa al Raval, bueno, no només al Raval, i el context d'impunitat en què es passen aquestes coses, no? Això és una mica més del context, però el que ens van sensibilitzar molt com a associació que lluita per l'alliberament del col·lectiu lesbià, gai, transsexual i d'altres, és l'utilització que es va fer per mitjans, però també per la policia i per algun sindicat policial, de la condició sexual de la víctima, per presentar la víctima com una persona perillosa. També es va entorpir la investigació, no tenint en compte tota una sèrie de testimonis de veïns, i jo crec que tot això fa part d'aquesta estratègia per augmentar encara l'impunitat de la brutalitat policial que passa aquí, no?